Doncs les obres de la residència de la Muntanyeta, que seran una realitat d'aquí 2 anys, segons aquest projecte. Nosaltres, que som amb alguns dels responsables d'aquest projecte, primer saludem el Francesc Tarragona, que és el president de la Fundació de la Muntanyeta. Francesc, molt bon dia. Bon dia. I també saludem el director adjunt de la xarxa sanitària Santa Tecla, el Joan Maria Atzarà. Senyor Atzarà, també molt bon dia. Molt bon dia. Doncs per començar, m'agradaria començar amb vostè, senyor Tarragona, perquè aquestes obres seran un impuls per la Fundació la Muntanyeta, aquest nou espai residencial. Què suposarà, no?, tenir aquest espai que faci, relaxi una mica, no?, el que ja tenim a Sant Pere i Sant Pau i que ja es traslladi tot el centre residencial molt més ampli, n'hem fet una passejada, i que suposa aquí l'arribada a Bonavista. Sí, com molt bé tu dius, jo crec que serà un abans i un després, és a dir, els usuaris que ara, evidentment, estan a la Muntanyeta i vindran aquí, i els nous que també vindran aquí, es trobaran en un espai sostenible, en un espai de relax, de confort, amb espais grans, adaptats, i com molt bé jo deia en la presentació, hem de procurar, diguem, que el seu nivell de vida i el seu estat millori i sigui el màxim de possible en el dia a dia. També els professionals que hi treballaran trobaran un canvi substancial i, evidentment, això fa que et miris, diguem, el dia a dia amb una mirada molt diferent. Hem vist una mica com avancen aquestes obres, ha estat el director tècnic, no?, però sobretot les millores, no?, que s'han introduït, quines són de la residència, no?, per també assistir a les persones usuàries. Bé, això d'aquí ho ha explicat molt bé el tècnic i l'arquitecte, l'Ivan. Bàsicament hi ha una part de sostenibilitat en tema de fotovoltaica, hi ha una part de geotèrmia, hi ha, diguem, la recollida d'aigües pluvials. Per tant, tot això d'aquí és un espai de sostenibilitat, un espai d'eficiència energètica i un espai que d'alguna manera compleix amb la normativa europea i és l'espai que evidentment ha de ser el futur d'aquesta futura residència i és el que ens marca i ens diu, i això d'aquí beneficia, jo crec que, diguem, els usuaris, els professionals i també a la mateixa societat. Senyor Atzarà, per la xarxa sanitària Santa Tecla, no?, que es va adherir sobretot ara a aquest projecte, donar suport, com d'important és, vostè ho mencionava també en els parlaments, aquest paper que té la xarxa sanitària de Santa Tecla, donar aquesta ajuda a les persones que més ho necessiten. Bé, bueno, jo faig un apunt previ, que és que perquè s'entengui quina és la visió, no? La xarxa Santa Tecla neix l'any 2000. I vam posar-hi aquest nom xarxa i això per un requeriment. L'Hospital de Sant Pau i Santa Tecla, que és l'hospital de la ciutat de Tarragona, que es deia Hospital de Pobres, el seu de data d'origen és l'any 1170. Per tant, vam celebrar 850 anys. 850 anys ininterromputs d'un equipament que donava prestació i assistència a les persones. Ningú se li escapa que tot això de que ara depèn de dependència, ara és d'allò, eren persones malaltes, amb problemes, de necessitats, entraven per una porta i hi havia l'intent de resoldre el problema que tenien les persones. Això no s'havia deixat de fer mai, però l'administració s'organitza, hi ha una conselleria d'una cosa, hi ha una conselleria d'una altra, es van fent, lògicament, desplegaments diferents, i com que seguíem fent això amb la voluntat de seguir sent això, atendre les persones independentment de si eren pobres o rics o si tenien un nivell de lesió aguda com és una cama trencada o bé tenien una alta dependència, doncs vam tenir que repensar el nom perquè si no ens traiem el barret de l'hospital. I aquí va néixer el posar la marca que pogués sentir-se tothom còmode, xarxa sanitària i social, i posteriorment incorporat docent de Santa Tecla per aquesta Tarragona. Llavors, enfocat, com jo he dit abans, dius, i això, quina és la... per anar a tot, per fer de tot? No, per fer de tot, no, el que ja fa la gent no cal fer-ho. El que és enfocat allò on aporta valor afegit la convivència entre el coneixement sanitari, el coneixement social i dins de l'entorn social el més fràgil, perquè l'altre té molts més altres recursos, però la fragilitat en el fons de la gent gran, la fragilitat amb la discapacitat, aquesta fragilitat on necessita sí o sí, en una gran mesura, el suport plural i pluridisciplinar,
sanitari i social era el que ens va portar a dir, bueno, escolta, doncs ho posem a l'aparador, coi, posem a l'aparador, a veure si s'entenen que això ha d'anar per aquí. I crec que ha sigut un producte d'èxit perquè avui tothom està parlant de la necessitat de l'Agència Sanitària i Social de Catalunya, que s'ha de fer, i jo ja ens diem que ja estem convençuts. Aneu a fer-lo, a veure si avancem. Però de convençuts ja ho estem, i és així. Doncs demanar-vos a tots dos tota aquesta passa que s'ha fet endavant després d'un projecte aturat, que hagin fet aquesta passa endavant, no? Per Bonavista també, que suposarà, i sobretot en projecte de ciutat, no? Que també ho dèiem una mica en la presentació, com costa arrencar aquests projectes, però que serà una realitat. Hem pogut visitar tot l'interior i que serà una realitat d'aquí, si tot va bé amb els fons Next Generation, aquests 2 anys de termini. Molt bé, i tant que serà realitat. Primer que hi ha, o sigui, s'ha de fer sí o sí per moltes raons. Però la primera és perquè hi ha gent que ho necessita. I quan hi ha algú que ho necessita, doncs això que estàvem dient, el que s'ha de fer és fer, ajuntar, sumar esforços per fer allò que toca, que necessita la gent. Tot l'altre són bajanades. I aquí s'ha aconseguit això, s'ha aconseguit sumar amb el lideratge del president, que és una persona molt hàbil a fer aquestes coses, d'ajuntar, sumar esforços per anar tothom alineat al mateix objectiu. Sí, bueno, esperem, ja deia abans que serà el futur, és a dir, hi haurà un abans i un després, i esperem que, com deia, volem un centre obert, un centre participatiu, continuar relacionant-nos amb les administracions, hem d'anar davant d'elles, però sobretot que el Tarragona, i no vull parlar de barris, però sí la ciutadania en general, tindrà aquest espai pel coneixement i també per vindre a fer activitats que vagin en benefici dels usuaris i usuàries a partir que estigui obert. Un desig per acabar ja l'entrevista, perquè sigui això una realitat i per les persones que també vulguin visitar, que també hem sabut que també les persones qui vulguin serà un centre obert a la ciutadania. Sí, sí, no, un desig. No. El desig és que aquest objectiu de vetllar, o sigui, vetllar per la persona més dèbil, més fràgil, ho sigui. A mi a vegades, sense menys tenir res ni ningú, sento només parlar de dins de l'àmbit dels col·lectius amb fragilitat, només parlar del que més té capacitat de sortir a l'aparador per allò i per reclamar. I, evidentment, la gent amb discapacitat intel·lectual o amb altres debilitats són persones que en nombre són menys, criden menys, i a vegades doncs, algú té tentació de donar més suport a aquell que més plora i que més crida. I aquí s'ha de visibilitzar, que el més important és això, quan una societat és capaç d'identificar que la bondat de la societat madura és ajudar el que més ho necessita, anem bé. Bé, el desig és que el 2025 s'obri i que sigui un centre ple de vida i obert a la ciutadania. Aquest és el desig. Tindrem, evidentment, una segona part que haurem de començar a treballar, que serà la concertació de places públiques, aquestes 60 places públiques que haurem de començar a treballar i ho haurem de fer de la mà del Departament de Drets Socials. I esperem començar des del minut zero amb les 60 places. Sabem que serà una feina difícil, costosa, però ho intentarem. Però repeteixo, el somni és que el 2025 estigui obert al centre, obert a la ciutadania i que pugui ser un espai de trobada també, de coneixement i... Ens quedem amb aquests desitjos. Doncs Francesc Tarragona, director de la Fundació La Muntanyeta, i Joan Maria Atzarà, director de la Xarxa Sanitària i Social Santa Tecla, moltíssimes gràcies per haver-nos atès i que es facin realitat tots aquests desitjos, que el 2025 ja sigui una realitat la nova residència del que serà el centre de La Muntanyeta.